Gràcies, senyora presidenta. Senyor president, és incomprensible que tenint este deute com el que tenim, que hauria d'anar destinat a inversions, vostès hagin adoptat el passat 25 d'abril un acord de govern pel qual s'ordenaven a les conselleries que el gasto del capítol d'inversió i transferència de capital es paralitze. Nosaltres parlem de documents que han firmat el vicepresident primer del Consell. Per això, jo voldria saber si aquesta per a vostè és una font fiable. Té alguna explicació d'això? Perquè vostè diu a la nostra pregunta que no hi ha ninguna conseqüència a la capacitat inversora. Aquí es diu que con el objeto de asegurar los objetivos de contención del gasto se limita el reconocimiento de obligaciones durante el presente ejercicio a un porcentaje máximo del 80% y del 75%. Y diu, teniendo en cuenta la situación de ralentización econòmica, se considera necesaria una revisión de la gestión. Ninguna, encara aquesta és la seva contestació, ninguna conseqüència a la capacitat inversora d'aquest govern? Tal volta hauria contestar el senyor Rambla perquè ningú dels camps sembla ser que sàpiga que aquest senyor ha firmat aquest document. Si fa falta, se l'entregue.